parlar de futbol femení perquè la temporada passada els equips de casa nostra es van emportar, podríem dir, tots els títols importants de futbol. L'Espanyol, com veiem abans en aquest recull, guanyava la Copa de la Reina i, per tant, d'entre totes elles, el jurat ha hagut de triar-ne una. I aquesta és la Sandra Vilanova, que s'emporta el premi a la millor jugadora catalana de l'any. Pues eso, ¿no? Toda una trayectoria que llevo jugando fútbol femenino y que al final lo que cuenta es el equipo, ¿no? También el grupo, pero que te reconozcan un poquito el trabajo, pues tantos años jugando, pues siempre se agradece. Delegat d'equip amb tota una vida dedicada al futbol i en concret tota una vida dedicada a l'Espanyol. És tota una institució que ha viscut els millors i també els pitjors moments d'un club que l'aprecia, que se l'estima, igual que tota la família del futbol català, que l'aprecia també fins al punt que el jurat d'aquests premis de les estrelles del futbol català ha decidit concedir-li el premi especial del jurat. Parlem de José María Calzo. Hombre, este es un momento para no olvidarlo y sobre todo luego de los aplausos que has recibido cuando te lo ha entregado. Después de tantos años, pues me parece muy, muy contento y muy agradecido al jurado por haber pensado en mi persona y haberme votado.